L'Agència Estatal de Meteorologia manté una constant evolució tecnològica basada en tres pilars fonamentals. Una xarxa de vigilància continuada a través de satèl·lits i radars, una àmplia xarxa terrestre de mesuraments i la utilització de models numèrics de simulació de l'atmosfera. La valuosa informació rebuda dels satèl·lits Meteosat, GOES Este, Tiros NOAA i METO no seria útil sense un processament adequat. El sistema utilitzat per l'agència permet generar nombrosos productes a partir de les dades satelitàries, des de la probabilitat de pluges fins a estimacions de la temperatura del mar o càlculs d'índex de vegetació. Els radars meteorològics mesuren les gotes de pluja presents a l'atmosfera, per la qual cosa són una eina imprescindible per a l'estimació de precipitacions. Juntament amb els satèl·lits i els detectors de llamps, els radars són fonamentals per a les tècniques de predicció immediata o no-casting. L'agència està a l'avantguarda d'aquestes tècniques, que permeten, per exemple, preveure el desplaçament de precipitacions en períodes de fins a una hora. Per la seva part, la xarxa terrestre que mesura la radiació i la composició atmosfèriques permet elaborar productes sobre qualitat de l'aire, ozó i radiació ultraviolada. La predicció del temps i del clima es recolza en models numèrics processats per potents ordinadors. La millora d'aquests models és una de les activitats de recerca i desenvolupament més importants de l'agència. Alhora, aquesta és la segona institució espanyola amb més potència operativa de càlcul. El seu sistema informàtic rep les dades d'observació i elabora, mitjançant els models matemàtics, des de prediccions per a més de 8.000 localitats fins a l'evolució del clima en el futur. Modernes aplicacions tecnològiques per a una societat que demana cada dia més i millors serveis meteorològics.